Però serem molt breus perquè el dia està anunciat i tots estem una miqueta cansats. En primer lloc, vull fer agrair a tota la gent que ens ha votat per haver-nos donat confiança. També vull agrair a tota la gent que no ens ha votat per la seva participació en la validesa de qualsevol procés democràtic de qualsevol entitat. Som les que escoltant a tothom que ha participat. I vull donar les gràcies molt especialment als membres de la mesa que des de 2/4 estan aquí i que s'han quedat sense dinar per poder desenvolupar la seva tasca d'una manera correcta i eficient. Aquest tipus d'actitud d'aquests voluntaris són els que em fan veure que realment l'assemblea, quan els voluntaris s'hi posen a fer la seva tasca, la fan pràcticament il·legítima. També vull dir que m'agradaria que, jo estic convençut que en aquesta sala no hi ha ningú que no sigui un patriota convençut. Dins d'això, m'agradaria que tots tingués en compte que hi ha una cosa només, el 27S. Des del dilluns, tots hi hem de posar el coll en començar a treballar per aconseguir tenir la majoria absoluta el dia 27 de setembre. La nostra candidatura començarà a desenvolupar el seu programa ja a partir de dilluns. Nosaltres el dilluns ja comencem a treballar i vull demanar a tothom que vulgui fer qualsevol aportació constructiva, qualsevol crítica constructiva, vull dir que serà benvinguda. I vull dir-los també que jo em quedo amb les dues últimes paraules que han fet l'Albert com a coordinador que em semblen absolutament brillants, que són sumar i simplement. Si nosaltres som capaços de fer això, de fer sumar i simplement això, crec sincerament que ho aconseguirem i jo espero la col·laboració de tothom. Ens posem a treballar el dilluns, no m'allargo més i espero comptar amb l'aportació de tots els que esteu aquí. Tant si ens heu votat com si no ens heu votat. Gràcies i a la feina.